tothom. Primer de tot, benvinguts. Moltes gràcies per assistir en aquest acte. L'acte d'avui l'hem titulat, per titular-lo d'alguna manera, Acte del voluntariat per la llengua. Per la salut compartim paraules d'amor i sabadellenques. Que d'entrada ja diem, ui, quantes coses surten aquí. Primer de tot, ens acollim a la festa local de la salut, una festa típicament sabadellenca. Es comencen a celebrar els actes de la pleca a partir de demà. Nosaltres hem fet com una mica de prèvia, com en sabadellencs ens avancem a tot, estem molt motivats. I en el marc de la salut, amb tot el que el concepte de salut implica, hi hem afegit uns altres inputs, que són el voluntariat per la llengua, paraules d'amor i paraules de Sabadell. I direu, a veure, aquesta mena de pot i pot i estrany, com el lliguem? Com ho lliguem tot plegat? Anem una miqueta a pams. Primer de tot, deixeu-me que parli de la filosofia del voluntariat per la llengua. Molts de vosaltres sou voluntaris, sou aprenents. El voluntariat per la llengua és un programa per practicar català a través de la conversa, és a dir, intercanviant paraules. Es basa en la creació de parelles lingüístiques formades per un voluntari, en tenim aquí uns quants, d'il·lustres, que és una persona catalanoparlant i que el parla fluidament, amb un aprenent, que és una persona que no el té com a llengua habitual i necessita millorar-ne la fluidesa. El programa va néixer l'any 2003, ens remuntem al 2003, a Sant Quirze es van formar unes hores de conversa que consistien en això, en posar en contacte una persona catalanoparlant amb una que no ho era, i es van formar 6 parelles lingüístiques. L'any passat, aquí a Sabadell, se'n van formar 329 i a tot el territori vam assolir la xifra de 100.000 parelles lingüístiques. Xifres a banda, per això el voluntariat per la llengua va molt més enllà. S'estén als grups de conversa, a les tertúlies de lectura fàcil, que avui en tenim una representació, hola Adolfo, què tal? Al grup de conversa també de Xamba Salut Mental, també hi ha la Teresa que condueix el grup de conversa adreçat a usuaris. Cal remarcar també el paper de les entitats col·laboradores. Vull fer esment de l'Òmnium Cultural, a Montserrat Mateu, de la Salut Vila, de la CAL, totes les persones de plataforma, sembla que hi ha el César també, que les entitats sempre intentem col·laborar plegats amb un mateix objectiu. I finalment parlar de les activitats complementàries, és a dir, se n'organitzen un munt. Visites guiades, espectacles, grups de cançons caminades per l'entorn, participem en el Dia Mundial de la Poesia, el Dia de la Dona, la Diada de Sant Jordi, i avui doncs, és una altra activitat més com complementària de totes aquestes activitats que s'organitzen. Però l'objectiu comú de tot això és la participació i la cohesió social. Com s'adquireix aquest aprenentatge de participació i cohesió social? El voluntariat per la llengua és intercanviar conversa, intercanviar paraules. Però les paraules, són molt importants les paraules. Permeteu-me que recordi una efemèride de William Shakespeare, els 400 anys de la seva mort, amb aquell final de paraules, paraules, paraules. O bé un filòsof que a mi em va marcar molt quan estudiava a l'institut, que és el Wittgenstein, i deia «Els límits del meu llenguatge són els límits del meu món». Aquesta frase em va impactar moltíssim. Què vol dir això? Vol dir que coneixem el que sabem pensar, però també dir en paraules. Per tant, conèixer i saber usar les paraules ens fa com més vius, més forts i més lliures. I permeteu-me que citi unes paraules de l'Antoni Dalmases, sabadellenc, que ha publicat un article interessantíssim al Núvol, us el recomano, i diu «Sense paraules no existeixen les idees i, per tant, no es poden tenir idees, sinó només potser sensacions vagues. Els animals reaccionen davant la realitat. Els humans reflexionem, però per fer-la nostra. I només podem reflexionar amb paraules, perquè tenir paraules és tenir idees». En aquest mateix sentit, el David Vila, us presento el David Vila, David Vila i Ros, dinamitzador lingüístic, escriptor, sabadellenc, autor del Verb en un Facte, del qual després us oferirem un tastet a càrrec del Josep Maria Rubiralta i la Berta Gusi, ja us les avanço. Ell té un recull de contes que es diu Verb en un Facte. D'entrada ja ho hem comentat més d'una vegada, perquè hem interactuat diverses vegades, el David i jo, i diem, ostres, és estrany aquest títol. Perquè normalment sovint fem servir l'expressió facte en un verbe, és a dir, sobretot adreçat als polítics, ens interessen els fets, però les paraules se les endolven i ens interessa que es materialitzin els fets. I en canvi ell ho capgira
i em diu verba non facta, paraules, no fets. Per què? Perquè cal centrar-nos potser no, en el paper de la paraula, David. És a dir, la paraula ens fa ser una mica allò que som i ens permet, en el cas d'ell que és escriptor, no tan sols descriure la realitat, sinó també transformar-la. Si tenir paraules és tenir idees d'alguna manera, amb les paraules podem modificar-la i transformar-la, aquesta realitat. I com s'ensenyen les paraules? És a dir, amb aquest intercanvi de paraules, com s'ensenyen? Realment, més enllà de l'intercanvi de paraules, hi ha un intent de promoure les relacions humanes i interpersonals i es fomenta el coneixement de la cultura i del territori del país. Recordo les paraules que va dir una vegada una voluntària, que he tingut el plaer de parlar-hi aquest matí i va dir que intentaria venir. Com que no ha pogut venir, recullo les seves paraules. Ella havia tingut d'aprenenta la Letícia, que és una noia mexicana, i sempre deia, amb una passió increïble, que s'havien passat hores compartint allò que més m'estimo, deia, la meva llengua, el català. Era com passió. I que ella s'havia convertit com en una aprenenta de cultura mexicana i, a canvi, la Letícia era una aprenenta de cultura catalana i, sobretot, sabadellenca. S'havia convertit en una sabadellenca genuïna. I és que quan ensenyem o transmetem les paraules, allò que ens agrada, s'obre la ment i se suggereixen camins vitals i autèntics. I aquest és l'esperit del voluntariat. Per tant, la campanya s'emmarca dins de la salut de les paraules, però a banda hi hem afegit paraules sabadellenques i paraules que conflueixen en contes d'amor. I veiem aquí una cosa estranya que ens diu, saps què, és un petador? Ah, no ho sé. Hem de dir que aquest cartell, perdona, Lídia, avui l'hem penjat a les xarxes socials, i clar, evidentment corre, evidentment fora de Sabadell, i ha estat curiós les respostes que anaven arribant de gent de fora intentant intuir, oi, què era el petador, perquè no, la majoria de gent doncs, no en tenia ni la més mínima idea, no? I la veritat és que ens han arribat respostes curioses, no? Sí, sí, sí. Sí. Per tant, una cosa és a dir, quan intercanviem paraules, intercanviem part del territori, de la nostra manera de veure la realitat, com en aquest cas és el petador, que és una paraula típica de Sabadell, i també fem relacions humanes, que és el que veurem després en els contes d'amor del David, interpretats per la Berta, el Josep Maria i el mateix David. Permeteu-me que per acabar la meva presentació us llegeixi un conte. Es diu Paraula clau. Acabava d'arribar d'un país llunyà i se sentia sola, sense cap paraula dita a cau d'orella per algú proper. A banda, no en tenia ni una sola paraula de la llengua que es parlava en aquella terra. Tot i així, la seva amiga, que l'havia acollit tan generosament, li havia donat la seva paraula que li buscaria una parella lingüística. A les trobades, la voluntària sempre tenia paraula en el compromís de mantenir una conversa i de portar-li la paraula en nom d'aquella llengua que ara l'acollia. Ella, que li dedicava la nouvinguda a paraules de consol en moments durs i d'enyorança, va decidir que estaria molt bé intercanviar paraules en un context real. I la va dur a plaça. Aquí aprendràs la llengua de nua paraula, en estat viu. Te'n dono la meva paraula, li va dir. Després d'unes quantes trobades, farcides de paraules, va adonar-se que ni l'amiga ni la voluntària, acollidores totes dues, no havien faltat a la seva paraula. Quan el xarcuter li va demanar si era de Sabadell, perquè havia demanat petador, ella va notar que les paraules d'amor els enllaçaven per sempre i acte seguit es van donar paraula de casament. Per tant, petador i paraules d'amor. Què és un petador? Comencem pel petador, no? Aviam, també situarem una mica d'on ha vingut aquesta iniciativa. De fet, sí, l'acte d'avui gira completament al voltant de la paraula i tot i que d'entrada semblava que presentar les parelles lingüístiques, presentar alhora aquesta campanya que volíem posar en marxa ara per la salut i a més fer una petita lectura, un tastet d'uns quants contes, doncs podien semblar coses una miqueta inconnexes, ho havíem comentat, però després vam veure que no, que la paraula ens permetia lligar-ho tot. I de fet la paraula, la llengua, és allò que ens identifica. Sovint diem que les llengües serveixen per entendre'ns, per comunicar-nos. I això, evidentment, és cert, les llengües tenen aquesta funció, però no només aquesta. Si la funció única, exclusiva de les llengües fos la comunicació, és a dir, que fos una eina, per dir-ho d'alguna manera, un instrument, segurament ens posaríem d'acord tots els habitants del planeta, que actualment parlem entre 5.500 i 6.000 llengües diferents, i diríem, home,
es mucho más práctico que en fem servir només una, porque quines ganes también de haber de tener tantos traductores y de haber de vigilar los malentesos, amb el jo que volia dir, etc. ¿Quién es el problema? Que las lenguas no son només instrumentos de comunicación. Yo estoy seguro que si fessin una enquesta y preguntéssim, va, d'acord, doncs a partir de ahora farem servir només una única lengua del planeta, cadascú triaria la seva. Mira, yo propongo que sigui el català aquesta llengua, perquè a mi em va bé, i segurament doncs cada parlant de les 5.500 o 6.000 llengües que es parlen al món doncs triaria la seva. I això és per una raó molt simple, i és que les llengües no són només instruments de comunicació, sinó que com a mínim tenen dos valors afegits absolutament importants. Un és el que són elements únics, genuïns de descripció de l'entorn. Cada llengua s'ha originat en un determinat entorn i el descriu a la perfecció. Ha creat les paraules que necessita per atrapar, en certa manera, aquest entorn i per descriure'l. Si no sapiguéssim com es diu la porta, doncs no tindríem manera de dir obre'm allò, no? És a dir, com ho faríem per sortir. Necessitem donar nom a tots els objectes que tenim al nostre voltant i també els sentiments, sensacions, etc. La llengua ens permet interpretar l'entorn. I és curiós veure com una mateixa realitat, diverses llengües la poden veure de maneres molt diferents. Jo moltes vegades explico curiositats d'aquestes i n'hi ha algunes que són com molt gràfiques, no? Per exemple, hi ha el tema del vi. No sé si us heu parat a pensar mai que nosaltres bevem vi negre, en aquest país fem un vi negre molt bo, no? Al Priorat, a la Terra Alta i a altres punts del territori, però d'aquest mateix vi negre els anglesos en diuen red wine i els francesos en diuen vin rouge. Aleshores, clar, si ells el veuen vermell i nosaltres negre, està clar que hi ha un problema de percepció per part, com a mínim, d'alguna comunitat lingüística, no? I l'explicació és molt senzilla, i és que mentre nosaltres, per descriure aquest vi, ens fixem en el color del raïm, els altres fixen en el color que té el vi un cop elaborat, així a contralluc que fa aquell toc vermellós, no? Per tant, de vegades, la manera de descriure la realitat ens sembla que en totes les llengües és exactament igual, i no ho és. De casos com aquests en trobaríem a cabassos. Però bé, això ja és una altra història. Aquest és un dels factors claus de tota llengua. L'altre valor afegit de les llengües és que són elements d'identificació col·lectiva. Què vull dir amb això? Amb això vull dir que si estem passejant per Kuala Lumpur i sentim algú que parla català, estic segur que anirem i li direm hola! I en canvi aquesta mateixa persona, si la trobem per aquí a Sabadell, doncs no anirem a dir-li res si no la coneixem. Per tant, les llengües creen aquests nexes d'unió, aquest sentiment de pertinença a una mateixa col·lectivitat, a una mateixa comunitat. En positiu, evidentment, això no vol dir que exclogui. De vegades diuen, clar, si les llengües són una barrera. D'entrada, tota llengua és una barrera si no la saps parlar, però a partir del moment que l'aprens, i en aquest sentit doncs, el voluntariat per la llengua fa una feina importantíssima, són portes obertes. El que expliquen molts aprenents de català, i potser n'hi ha algun aquí a la sala, és que un cop han après català i s'han decidit a utilitzar-lo amb normalitat, en el seu dia a dia, doncs ja passen a formar part de la comunitat, de la societat d'acollida. No? Fixa't per tant, el protagonista del conte. El protagonista del conte que ens ha llegit la Lídia. Exacte, era un exemple molt clar d'això, no? D'aquesta capacitat que tenen les llengües com a factor d'integració. Per tant, la tasca que es fa des del Consorci, des del Voluntariat per la Llengua, és imprescindible. Les llengües, per tant, haurien de ser quelcom valorat com un patrimoni material absolutament imprescindible, al qual no podem renunciar, d'una alta riquesa, i hauríem de fer tot el que fos al nostre abast per intentar evitar que entre el 50 i el 90% de les llengües que es parlin al món acabin desapareixent, que és el que diuen tots els estudiosos, que durant aquest segle XXI, entre el 50 i el 90% de les llengües cauran en desús. Això vol dir simplement que aniran sent substituïdes per altres llengües. Això, evidentment, suposaria un empobriment molt, molt, molt gran a nivell mundial. I quan defensem la diversitat lingüística global, també, i per tant, defensem doncs, especialment les llengües minorades, i en aquest cas doncs, la llengua catalana, que malgrat no ser una llengua minoritària sí que està minorada per raons polítiques, i ja ho sabem, doncs tenim moltes maneres de fer-ho. Una és utilitzant-la, aquesta llengua, amb normalitat, en qualsevol situació, no renunciant-hi, que de vegades l'amaguem davant de determinats colors de pell, davant de determinats accents, determinades maneres de vestir, pensem que potser no ens entendran i canviem de llengua, i això fa molt mal a l'ús social. I per altra banda, el que hem d'intentar també és que la llengua doncs, mantingui allò que la fa ser el que és, val? És a dir, aquest component genuí que fa que una llengua no sigui una simple traducció d'una altra, sinó que aporta valors concrets d'allà on s'ha originat. I aquí és on anem a parar després d'aquesta llarguíssima introducció, que és molt més llarga que no pas l'explicació de la campanya, però com que la campanya s'explica molt ràpid, hem hagut de fer una introducció molt llarga, que vam arribar a la conclusió que valia la pena, en el nostre àmbit més reduït, més local, diguem, de Sabadell,
Porque malgrat que Sabadell és, ja ho sabeu, la capital del Vallès Occidental, dels Països Catalans i del món en general. Correcte. Oi? Perquè hi ha gent que no ho sap, pensa que és Barcelona. Però... Terrassa. No sé ni què és. Era, o sigui, pensava que havíem preservat la tradició. No, no diguis això, que has fet molt amic d'un noi de Terrassa. No passa res, no passa res, com es pot equivocar. Ja el portarem a Sabadell i ja el reconvertirem. El fet és que vam pensar, home, Sabadell... Aquest matí, per exemple, ens han entrevistat a la ràdio i ens preguntaven, clar, quan pensem en Sabadell, en què ens ve al cap? I d'entrada, potser ens ve la Torre de l'Aigua. Si som una mica més romàntics, podem pensar en vapors, xemeneies, telers, etc. Que és la imatge, de fet, és l'origen mitològic de la ciutat de Sabadell, seria aquest, no? El Sabadell del XIX, el Sabadell industrial, possiblement. I moltes vegades no hi caiem en el lèxic, en les paraules autòctones, en allò que també ens defineix, no? com a ciutat. I és una mica el que volem reivindicar amb aquesta campanya. Sabadell té un lèxic autòcton, en alguns casos ben bé de la ciutat, en d'altres podem dir comarcal, perquè evidentment la gent es mou i algú que viu a Castellà també se'n va viure a Polinyà, posem per cas, i s'emporta evidentment les seves paraules, el seu bagatge i ho pot transmetre allà, però sí que hi ha una sèrie de paraules que són com molt genuïnament sabadellenques. I aquestes paraules teníem la sensació, i segurament tots vosaltres esteu d'acord, que estan caient en desús i que cada vegada es fan servir menys. I es fan servir tan poc que fins i tot en molts casos ni es coneixen. I clar, quan una paraula no la coneixes ja no la pots fer servir, perquè si no la coneix una àmplia majoria de la gent que t'envolta, doncs deixa de tenir sentit. Això no passa només a Sabadell, evidentment, sinó que passa a totes les poblacions dels Països Catalans i de totes les llengües del món, que la potència dels estàndards fa que la diversitat lingüística doncs, vagi desapareixent i en certa manera la llengua s'empobreixi. Per tant, nosaltres hem dit, home, això no ho podem permetre, i menys sent de Sabadell, i el que hem de fer és reivindicar aquest lèxic sabadellenc que tenim. I com ho podem fer això? Doncs, tenint en compte que els recursos són pocs, vam dir, fem una cosa... Bé, no sé, jo pensava que potser vosaltres teníeu més diners al Consorci, però... Hi ha moltes retallades i molta crisi. Moltes retallades, oi? Pensàvem, calla't, és a preguntar als del Consorci que són rics. Correcte, però no. Haurem de passar-los als del Llum, que sabem que tenen més diners. Exacte, després pots... Ara cunyada! Bé, diguem que Òmnium, la CAL, la Plataforma per la Llengua... Diguem-ne que estem tots igual de retallats. Sí, sí, no som el Donald Trump. Per tant, farem una mica romàntic i per això hem posat aquest títol tan bonic de Per la salut, patrona, del català. Ara ens ha quedat com molt tricicle, això, Per la salut del català compartim les nostres paraules. Sí, la idea era aquesta. Per la salut de la llengua és important preservar la diversitat lingüística. De la mateixa manera que com a parlants de català defensem en la globalitat del planeta el dret a poder-la utilitzar amb absoluta normalitat i comoditat en qualsevol situació, doncs també, a un nivell intern de la nostra llengua, també reivindiquem el dret a poder fer servir les paraules que ens defineixen com a sabadellencs. Déu-n'hi-do les paraules que hi ha, nosaltres n'hem fet una llista, evidentment, però el que no volíem fer era dir, mireu, els sabadellenquismes són aquests, i apa, us els apreneu i ja està. Ens semblava que podia ser molt més interessant, molt més útil, anar-ho fent de manera esglaonada, i per tant hem decidit començar amb patador, que és una paraula que molta gent la pot fer servir perquè molta gent en menja de patador i si no sabeu què és, ara us ho aclarirem. Clar, si anem dient patador i ningú no sap què és, pensar que sí. I la nostra idea és, doncs, mica en mica, anar introduint altres paraules, anar fent cartells, com el que ara us ensenyarem, i anar fent córrer, sobretot per les xarxes socials, amb un doble objectiu. El primer seria que la gent li soni la paraula, que com a mínim quan senti patador digui, ah, ja sé què és un patador. Un patador. Ara farà un truc de màgia. És això. Ah, això no és un fuet, és un patador. Li encanta això. Sí, aquestes coses que sí. I tant. Sí, ara que has tret el patador, se n'havia anat la imatge. Ha fet un truc de màgia amb la vareta del patador. Té moltes utilitats pel patador. Bé, ho guardo. Després hi haurà patador, per tots plegats. Però que ningú no demani fuet, perquè evidentment... Us sabíeu tots què és el patador? Sí. Jo abans he preguntat una mica, sí, perquè sóc d'aquí, però, per exemple, tenim un company que és d'Esparreguera i aquest migdia de... Això que feu del patador, això que feu del patador... Diu, perquè patador és un dels cavalls, no? El fuet dels cavalls, no? El soroll que fa. No, perquè clar, no interpretava que quan ja hem dit que el dibuix aquell era una mica desafortunat, també ho hem dit, molta gent ja ha visualitzat altres coses, però quan visualitzar altres coses també va bé perquè la gent si més oblida l'atenció i s'ho plantegen, no? Però em refereixo a això, no? Que fa gràcia veure com cadascú em fa una lectura diferent i a mi em van explicar el cas també d'una manera que havia anat al mercat, havia anat a plaça
y también le habían dicho, ¿vols patador? Digo, no, yo voy fuera. Oh, ah, no, pero claro, fora, que es el pa. La va, y va dir, no, home, que això és exactament el mateix, no? Per tant, reivindiquem una miqueta això. A vegades la gent que som d'aquí l'hem fet servir sempre, no ens n'adonem ni no entenem, quan anem a fora demanem i la gent ens mira estrany. Sí, sí. Vull dir que... I els estranys són ells. Perquè ja s'ha de dir la resta. I patador tothom sap que és una paraula magnífica. Avui ja hem dit en el David, en el Facebook, que era un senyor que peta molt. Sí. Han dit de tot. Han dit de tot. Un senyor que peta molt, què més han dit? Sí. Sí, un que ho peta, sí. Què més m'han dit a primera hora? Sí. Una tija... Sí, una explicació molt bonica de l'Empordà. Una explicació preciosa de l'Empordà i no, gràcies per concursar, però no és això. De fet, el patador del cavall tampoc anava tant desencaminant, perquè fixeu, fuet, espatec, patador... Sí. Tot té un mateix sentit. Espatec, patador. La forma de... Sí. És per anar repartint. A qui no sap què és un patador. I ara veieu doncs, el cartell com més actualitzat de Sabadell. Aquesta és la imatge gràfica de la campanya, per d'alguna manera hem començat amb Sabadell. Aquí ja no es veu tant aquella forma, es veu una mica més. Sí. I bé, ja en tenim unes quantes de pensades, de paraules, però el que també animem és que la gent en digui, ens en faci arribar, i per això hem creat una etiqueta, que és allò que alguns en diuen hashtags, de Twitter, però... Tu n'has dit hashtags per una estona. I m'han fotut un cop de patador. Ah, ara! I ara una pataturada. I ara ja no ho diré més. L'etiqueta de Twitter, que la podem fer servir, que és sabadellenquismes, i que a través d'aquesta etiqueta doncs, podem anar etiquetant paraules típiques de Sabadell. Si coneixeu paraules... Si en coneixeu, podeu fer aquesta etiqueta, nosaltres l'anirem seguint, i si algú no sabem què vol dir, doncs ja contactarem amb qui l'hagi penjat perquè ens ho expliqui, no? Però n'han sortit moltes, no? Fins i tot algunes que de vegades no... A mi una vegada em van dir una persona que li va fer gràcia quan va venir a Sabadell és que aquí diem el cantó. No, això és aquí el cantó. Però que molts llocs no diuen el cantó. Jo no m'ho he parat a pensar mai, dic com ho vols dir, no, la cantonada. Home, no ho sé, el cantó, no? És que són molt estranys la gent de fora. O donar pel sentit. També hi ha molta gent que s'anà pel seguit, això que s'anà pel seguit. També és d'aquí, s'anà pel seguit. Si aneu a fora i dieu s'anà pel seguit, i el seguit de què? El domen domen. Això ja és de la Creu Alta, això ja és... Tallarets, eh? Això ja és tallarets. Llavors, la Teresa, ara que ha aixecat el dit també, m'ha passat una anècdota curiosa, i és que ella, l'any 1997... Junt amb el Jaume Nonell. Junt amb el Jaume Nonell, m'ha dit que marqui, van crear una colla sardanista i quan li van buscar un nom a aquesta colla sardanista li van posar la colla de l'Estrep. Colla Estrep. Colla Estrep. Sí, era infantil. Colla Estrep. I llavors quan anàvem a fora, què us passava, Teresa? Doncs nosaltres ja sabíem, érem conscients que això només era aquí a Sabadell, perquè fins i tot els de Terrassa no ho sabien, eh? No, els de Terrassa no saben res. No ho sabien. No saben res, només la capital. No ho sabien, no ho sabien. I ens deien, sí, home, heu de cap de polles per pujar el cavall, dona. I dèiem, no, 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 és una paraula catalana. És una pega dolça. I clar, llavors la traducció s'entenia. I això de l'Estrep, aquest matí m'ha passat una cosa curiosa, que és que un amic de l'Empordà m'ha dit que ells a l'Empordà també en deien Estrep, però m'he quedat amb el dubte de si m'estava aixecant la camisa o si era cert, i ho he de mirar. Però m'ha dit que no, que ells de la pega dolça... Nosaltres anàvem a Girona i a tots els llocs i sempre ho havíem d'explicar, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí, veient. I d'aquestes n'hi ha unes quantes. Després n'hi ha que tenen un àmbit una mica més ampli, per exemple el Badabadoc, que és el nom de la Rosella, que és Tassol, que té molts noms. I el Vallès en diem Badabadoc, no és estrictament sabadellenca, perquè també és una mica de l'entorn, o la Meri, no? Això de... Vaig a passar la Meri, que era una fàbrica de Terrassa que va inventar aquest pal de fregar... I hi ha molts llocs que dius la Meri i es pensa que és una senyora, i que és una senyora per fregar. La mira molt malament. Esclar, no es pot fer aquí Sabadell, però... Imagina't, és una castellana. Sí, estava aquí una senyora de Barri de Gràcia, em va dir una paraula que no l'he sentit mai més, per la cuina. Què en diuen de la cuina? La cuina? La cuina. Em va dir, ho tinc allà a l'amanidor. A bon? Amanidor. Amanidor. És bonica. Jo vaig pensar que és amanidor. I em va dir, és la cuina. L'amanidor és la cuina. L'amanidor. És molt bonica aquesta. Anem a sentar. Ningú més t'esperi. Jo no sé què m'ha dit. És algú no cuinat. Per això no. És algú no cuinat. On es fa? Amanides. En són, a Concepció. Sí. Ah, ah. Ell, ell és de Sabadell. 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 Però en són, és que són. És que és una paraula. Doncs ja aniran. No sé si m'enresta. Va.
Això és d'Olot. Quina, perdó? Això és d'Olot. Ah, sí, això és de cap. No sé, més de cap. Jo quina Olot. No. Això és Garrotxí. Què més? Si teniu alguna altra paraula... A veure, nosaltres les direm, són les típiques, tampoc no les volem ara dir totes, però vaja, les xurruques, els xips, totes aquestes, la casa anglesa... La xida. Però és que les trobem tan normals. Es diuen molts llocs, les xides. Jo les trobo tan normals que no em sembla que tothom... Després hi ha una cosa curiosa, que és que nosaltres quan anem a Barcelona en tren anem amb els catalans, però quan venen els de Barcelona venen amb els ferrocarrils. Vam tenir segurament línies diferents. Ja es veu que es potencia. Els elèctrics. Anem als elèctrics. Els elèctrics. Els elèctrics. Aquest és maco. Sí, sí. I a mi aquest matí tenia una voluntària també, que és d'aquí de Sabadell, i em deia que quan es va conèixer amb el seu marit, que és de Barcelona, li deia, parla bé, parla com a Barcelona, tu parles de poble, parles... I ella va dir, no, ella ja va fer la campanya que es va casar fa 30 anys, i va dir, no, jo mantindré, diu, aquests de Barcelona dieu, però, que, no feu les neus, va dir, però, que, i ho diem, no t'ho diu, per tant. Aquesta campanya ja és una campanya... Ja estem en marxa fa molts anys, però ara nosaltres la volem definir, i posar-hi cartells, sí, i posar-hi sí, imatges... De fet, volíem venir a parlar un dia aquí, vam pensar... No teníem res més a fer, vam dir el David i jo, va venir i... I de pas que llegeixen algun compte seu, i això ho coneixen una mica, sí, i... Sí. I ara estava pensant, ja que fem la campanya aquesta, ara... Hi ha noms de carrers que... Hi ha carrers que es diuen d'una manera, per exemple, el carrer Sant Cugat, per mi és el carrer Fondo. Sí. I la Ronda Ponent és la Riereta. Sí. Val? Això potser haurem de traslladar a l'Ajuntament, al senyor alcalde, que canviï els noms. I que, doncs, el carrer de Titanos, el carrer de les Vaques, o hi ha uns quants d'aquests carrers que tenen el nom tradicional. El carrer de les Basses, les Balses. Bueno, perquè venia d'una... Que és l'Antoni Opositor, era les Balses. Sí, però la feina que s'hi feia... Ho sé per què hi vivi. Sí. Martí Díaz. També és quelcom que dona personalitat a la ciutat, no? Perquè si algú et demana pel carrer Fondo, saps que és de Sabadell. És estrany que et pregunti també, si estàs de Sabadell, però bé, podem pensar. Què més? Doncs res, bàsicament això, no? Ja està. Bé, la campanya és això, tampoc no... És una campanya que el que volem és que la gent participi molt, que se la faci seva, i l'objectiu és doble. D'entrada, que la gent conegui les paraules autòctones de Sabadell, que les conegui, que li sonin, que com a mínim, si li diuen petador, sàpiga que és allò que la resta del planeta... La resta del planeta no. Sabia que era un petador. La resta del país en diuen foia. Però no sabia que era autòctona de Sabadell. Sí, i allò que se'n diuen xulís, allò que se'n diuen espatet... Això també està bé descobrir-ho. Clar, són paraules... De dalt del nord, del nord-oest. Cap al Pallars, o Pallars Jussà o Pallars Sobirà, no sé quina, Jussà, no sé què és. És a dir que... I després el segon pas, que ja seria fantàstic, ja seria assolir l'objectiu complet, tot i que som conscients que és complicat, és que la gent les fes servir. És a dir que no només que la coneguin, sinó que es puguin anar reintroduint almenys algunes d'aquestes paraules. I això ja hi canviaran, com ho sí, això, però mica en mica, oi? Però s'ha anat fent una mica de bandera, també, no? Són paraules a reivindicar. Per exemple, en aquest cas, per fer-ho fàcil, clar, hem començat per un element gastronòmic, per dir-ho d'alguna manera, perquè hi ha botigues que en venen. Hi ha una altra paraula típica de Sabadell, que és el papasastre, que és una mena d'escarbat, però no en venen enlloc. I per tant, no podíem demanar la publicitat. Clar, pots posar cartells als boscos? Clar, posa Can Déu. Unes tisoretes. Sí. No ho diem perquè... Ara, simplement que el que farem, per exemple, en aquest cas serà les parades del mercat, les xarcuteries, llocs on vengui un petador, proposar-los que tinguin aquest cartell penjat. Molt bé. I del fuet en diem petador. I també, i acabo, perdona, el que volem és també treballar amb les escoles, evidentment, de cara al curs vinent, fer arribar tot aquest lèxic, perquè en algun moment a la classe de català doncs diguin, mireu, quan treballem les variants dialectals del català, doncs també diguin, hi ha variants, o sigui, hi ha paraules autòctones de Sabadell i com a mínim que les coneguin també. No, i dèiem de visibilitzar una mica les paraules aquestes, havíem triat quatre que eren més emblemàtiques, no?, que eren el petador, les xurruques, l'estrep i els xips, i a les festes per Sant Jordi ja vam fer-ne una mica de difusió, ara era per la salut, l'altra idea era per Sant Joan i la propera era la festa major. És a dir, quan per les festes importants... Sí, exacte, ha quedat molt bé això, doncs donar-les a conèixer. Però de tota manera que sigui una cosa activa, que sigui una cosa viva i que la gent hi vagi participant fent les aportacions o els comentaris que vulgui. Endavant. Amb una sortida que vam fer els d'Aventura de l'Obres, vam anar a Terrassa, el Museu Tèxtil, i va ser molt interessant perquè al final, i seré curt,
ja estava fent un esforç per en recordar-me, no me n'recordo, perquè els anys pesen, de les paraules genuïnes que del tèxtil sortien, que és una mina que podem purgar, perquè van sortir 15 o 20 paraules que eren molt genuïnes, no sé si adulterades pels terrassencs, però moltes d'aquestes es deien igual a Sabadell Català. Són comunes del tèxtil. Però és una oportunitat també reivindicar el lèxic tèxtil aquest. Per tant, paraules de Sabadell i les paraules, jo crec que per fer una mica posar la cirereta a l'acte, aquest acte pretén ser un cant a la paraula, que ens l'estimem, que tots els que som aquí és perquè ens estimem la paraula i ens estimem Sabadell, i les paraules quan fan creacions que parlen de sentiments i d'emocions, com paraules d'amor, doncs que tots, jo crec que ens ve de gust llegir-lo. Sentir-les. Per tant, hem preparat un tastet, que és un micromuntatge, que es diu L'amor llibre, que no llibre, que també, es diu L'amor llibre, és un recull de textos del Verba non facta, del David Vila, i d'algun altre llibre, i doncs el llegirà el Josep Maria Roviralta, la Berta Busi i el mateix David Vila. Per tant, espero que amb aquesta cloenda doncs, gaudiu de la passió per les paraules. Gràcies, Lídia. Bé, sí, de fet, la paraula és el nexe d'unió de tot plegat, de tot el que hem parlat avui, les paraules sabadellenques, i ara també la paraula a través dels llibres, de la literatura. Aquest micromuntatge, que és una cosa molt curteta, el vam fer de cara a Sant Jordi, i ja l'hem representat unes quantes vegades, a Sabadell i també fora de Sabadell, i el que volíem era reivindicar l'amor i fer-ho des de la literatura. I no només un vessant de l'amor, sinó tots, des dels diferents enfocaments en què es pot trobar. I com que el dia de Sant Jordi, per nosaltres és també el dia dels enamorats, doncs ens semblava que era bonic pel vol d'aquestes dates doncs, poder tractar l'amor des de diferents perspectives. Per tant, res més, us farem aquest micromuntatge que esperem que us agradi. I que du per títol L'amor llibre, amor pels contes i contes d'amor. El seu primer record és absolutament nítid. És en una estació de metro del carrer 42. Fa un cop d'ull al rellotge. Un quart de tres. El comboi s'atura, obre les portes i en baixa ella. Per un instant, silenci absolut. Tot seguit, i com provinent del no-res, comencen a sonar les notes de Someone Like You, de Van Morrison. La veu del cantant irlandès omple l'estació i tot sembla moure's a càmera lenta. Ell l'observa, descaradament, complegut, bocabadat. El tren se'n va. Ell, quiet a l'andana, ni se n'adona. Les seves passes el deixen encisat, el seu suau balanceig li guia la mirada. I en aquell precís moment, en arribar al peu de les escales, ella gira i el mira, fixament. El seu esguard és penetrant, com un mar infinit que el convida a perdre-s'hi. No s'hi pensa més. Arrenca, corre i l'encalça a mitja escala. Parlen. Ella no té pressa, ell ni s'ho planteja. Seuen en un cafè de l'Avinguda Lexington. Les hores passen fugazment i el cambrer els anuncia que tanca. S'acomiaden amb un petó. Demà es tornaran a veure. Passen els dies. Rere una cita en ve una altra. Comparteixen esmorzars, dinars, sopars... El Brian Park acull les seves carícies. Els carrers es converteixen en els millors aliats d'unes converses que semblen no acabar mai. L'Empire State, alliberat de turistes, els mostra unes postes de sol rogenques. Un dia, asseguts al balcó del seu apartament, ell li proposa d'anar-se'n a viure junts, lluny de la ciutat i d'un ritme que no acaba de comprendre. Ella dubta. Li agrada la feina, li agrada aquella ciutat. Plora. De fons, Thunder Road els porta la veu d'un Springsteen apassionat, romàntic, desbordant. No el vol perdre, però sap que no pot seguir-lo. S'abracen. La besa al front. Ella s'aixeca i se'n va. Abans de tancar la porta es regalen un esguard, potser l'últim. Des de la finestra estant, l'observa com puja el cotxe. Arrenca el motor i enfila l'avinguda mentre ell, perdut, la segueix amb la mirada fins que els llums posteriors del seu vehicle desapareixen rere la cantonada. El camp no és com se l'havia imaginat. Bé, potser sí, és com se l'havia imaginat abans de conèixer-la, però ara, sense ella, res no té el mateix color. Les hores se li fan llargues, la feina feixuga, les nits buides.
De tant en tant li truca, però penja en sentir la seva veu. Fins que un dia, talment com si hagués tingut una revelació, ho deixa tot enrere i emprèn el camí de retorn a la ciutat. Sense pensar-s'ho, amb la bossa a l'esquena i una brillantor especial als ulls, truca al seu timbre. «Qui hi ha?», demana ella des de dins. «Nosaltres», li respon tendrament. La porta s'obre, es miren durant uns segons i, incapaços de resistir l'allau de sentiments que els omplen, es fonen en una abraçada mentre la veu de Mark Knopfler insinua un «True love will never fade». I al seu damunt, les lletres dels crèdits comencen a emergir lentament i ell, pensarós, desitja que com a mínim es tracti d'una trilogia i que la seva història no acabi aquí. Volia tocar les estrelles i decidir fer-se astronauta. Però quan la conegui a ella, s'adonà que no hi havia cap estrella que brillés tant com els seus ulls. Se li descordà el rellotge i li caigué a terra. I ella, que passava pel seu costat en aquell instant, s'ajupí a acollir-lo. I quan les seves mirades es creuaren, el temps s'aturà. Les nostres mirades es creuaren i vaig veure en els teus ulls una brillantor diferent, un espurneig latent. I aleshores, en alçar la vista, vaig adonar-me que aquell era el carrer del Bellesguard i tot prengué un nou matís. Es van mirar i de cop i volta el món es va aturar. I la patacada va ser tan forta que no va quedar res dempeus en tot el planeta. Ja ho deien, que l'amor podia ser perillós, però ningú no s'hauria imaginat que ho pogués arribar a ser tant. Entro al bar i et veig a la barra preparant un cafè. Ets tan bonica com m'havia imaginat. Ara jo hauria d'acostar-me a tu, demanar-te un tall de pastís i deixar-te anar un comentari original. Aleshores entablaríem conversa, però la mirada inquisidora del teu cap des de la cuina desfaria l'encanteri. Però només per un instant, perquè, sense dubtar, et proposaria d'esperar-te fins que pleguessis. I tu, tímida, em diries que sí. Els clients anirien abandonant el local i quan estiguéssiu a punt de baixar la persiana, sortiria fora i t'esperaria, mentre unes fines gotes començarien a caure. Quan et veies sortir, vestida de carrer, la teva bellesa em semblaria infinitament superior, indubtablement inigualable. Passejaríem amb calma fins a Central Park, parlaríem de tot i de res, i acabaríem la nit en el portal de casa teva, on un tendre petó serviria de comiat. Després vindrien més trobades, més petons i llargues nits sota els llençols del meu apartament. Fins que un dia ens barallaríem per una absurditat, ens separaríem uns quants dies i finalment, incapaços d'estar l'un sense l'altre, ens retrobaríem al parc i ens fondríem en un petó mentre els títols de crèdit emergirien al nostre darrere. Però no, tot això no passarà, perquè n'estic fart d'aquest paper. No m'acostaré a tu amb paraules dolces, sinó per dir-te que aquí et quedes tu i els teus cafès, que jo ja en tinc prou d'aquestes històries. Però just quan començo a acostar-me a la barra, una onada gegantina trenca els vidres del bar i ho inunda tot. Es veu que no. La pel·lícula d'avui no va d'amor. Estima'm, li ordena. I l'amor s'esveí. L'adúltera potencial està farta del seu home. L'adúltera s'embolica amb un suec que és de vacances al país. L'adúltera s'embolica amb un noi ebrenc que està estudiant a la ciutat. L'adúltera s'embolica amb el veí del primer. L'adúltera es divorcia del seu home. L'adúltera es casa amb el veí del primer. L'adúltera s'embolica amb el seu ex. L'adúltera és feliç amb el seu ex. L'adúlter li diu a la dona que ha d'anar a Nova York perquè té una reunió a les Torres Bessones. L'adúlter es troba amb l'amant en un motel als afores de Boston. Dos avions s'estavellen a les Torres Bessones. Les Torres Bessones s'enfonsen. La dona, aterrida, truca a l'adúlter.
L'adulta, tranquil, contesta. No puc parlar perquè estic en plena reunió. L'adulta arpenja. La dona, amb el so intermitent del telèfon de fons, pensa que no pot privar-lo d'un amant, que sense saber-ho ha esdevingut, literalment, la dona de la seva vida. No és el que sembla! Cridar el marit mentre l'amant s'esmunia mig nua per la porta. I què sembla? Li demanà la dona. I ell, confós, no saber què contestar. No esperava l'ascensor, però quan se'n va obrir la porta i la va veure allí, la desconeguda més vella que mai havia vist, no dubta ni un instant en proposar-li matrimoni. I ella, sorpresa, li digué que sí, malgrat estar ja casada amb un coronel de l'exèrcit de terra que, quan se'n assabentés, no dubtaria fer-los afusellar. Ella li va dir que ja en tenia prou, que la seva història s'havia acabat. Però quan ell li respongué que anava mal fixada, ella, desconcertada, no va saber què contestar-li. I encara estan junts. El primer cop que et vaig veure, els meus ulls es van quedar fixats en el balanceig dels teus malucs. El segon cop, també. I el tercer. El quart vaig ser capaç de dominar-me i la meva vista va recórrer la fins aleshores desconeguda voluptuositat del teu cos. Des d'aquell dia, cada cop que et veig passar em deixo encisar per algun nou encant. Els teus ulls, el teu somriure, la teva veu... No tinc paraules per descriure't. Només puc dir-te que, si no fos perquè sóc un gat, pensaria que m'he enamorat follament de tu. Se l'ha sentit, no? Sóc allò que el cor em dicta. Sóc addicte al teu somriure. Res més. Quan ella li demanà que la portés fins a les estrelles, mai no s'hauria imaginat que ell, pràctic com era, la inscriuria a l'Acadèmia d'Astronàutica. Amb una mirada li va robar el cor. I ell, desesperat, acudia a posar una denúncia a la comissaria del poble. Li va dir que el seu amor era infinit. Però ella el rebutjà. I és que el seu amor no tenia fi, però sí que tenia principi. Volia dir-li que l'estimava, però no trobava l'instant per posar fi a aquell petó que semblava inacabable. Mentre passejava a la vora del tren, fent temps abans que comencés la presentació del meu darrer llibre, vaig fixar-me en dues noies que s'acomiadaven. Adéu, Maggie, va dir una. Adéu, ens truquem. Li va respondre la tal Maggie amb un accent americà pràcticament imperceptible. I si... em vaig preguntar. Intentem-ho. L'amiga ja estava entrant a l'estació i la noia americana començava a enfilar un carrer que m'anava cap al centre. Jo pujaria pel carrer paral·lel, a pas lleuger, fins i tot corrents. Faria la volta fins a tènyer el carrer de la Maggie, m'hi acostaria de cara i la saludaria com si fossin vells coneguts. Què faria ella? Em diria que no em coneixia de res? O bé faria veure que sí, que ens coneixíem? Tot plegat per no ferir els sentiments d'algú que, sense cap mena de dubte, li seria del tot desconegut. No podia esperar-me més. Corria, ja gairebé hi era. Ara em tocava alentir el pas, pentinar-me i preparar la cara de sorpresa. Maggie, quants anys sense veure? T'estàs impressionant! Estupefacció. Silenci. I de sobte uns ulls que s'il·luminen. David, què hi fas aquí? Quina il·lusió! Estupefacció. Silenci. Uns ulls esbadenats. Sabia el meu nom. I aleshores, talment com si estigués contemplant un flashback, escolto la Maggie parlant de com ens vam conèixer, tot allò que vam fer, el primer petó sota una lluna plena, una nit en què semblava que els nostres cossos no se separarien mai. De què em parlava? S'havia confós? Per què sonava tot tan real? No sabria explicar-vos què va passar després. Només sé que ara, en aquest precís instant, un matí de diumenge, anys després d'aquella trobada, continuo del tot desconcertat. Ella dorm al meu costat i la nuesa de la seva esquena
dibuixa un paisatge desèrtic. Tota una paradoxa, ja que va ser ella qui va treure'm del desert en què estava immers. La veia tan bonica que creia que el món no resistiria tanta bellesa en tan poc espai. I estava convençut que un dia l'univers començaria a contraure's fins al punt que totes les estrelles convergirien en aquells ulls que ell no es cansava de mirar. Van començar amb l'economia. El sector primari representa un 7,9% del PIB, els sectors industrials un 41,2% i els serveis un 50,9%. Van continuar amb la meteorologia. Un 37,4% dels dies plou, un 46,1% fa sol i un 16,5% està nuvolat. I quan van arribar l'amor... L'amor, l'amor? Sí. Quan van arribar l'amor, un 28,1% de les persones estimen de tot cor, un 55,3% ho fan amb moderació i el 16,6% restant ho fa veure. El cel va enfosquir-se i es va sentir una veu que deia... Que es faci la fi. I la fi es feu. I és que l'amor, si no és lliure, no és amor. Aquí tenen l'autor de tots aquests textos i uns quants més. Si teniu I aquí teniu de obres, el llibre. Ah, sí, ara ve la part bona. El patador. Ara ve la part astronòmica, aquesta és la part bona. Ara podreu menjar patador. Si algú vol comprar el llibre, també el tenim. Sense cap compromís, val? Gràcies, jo m'ho posem nosaltres. Bona, bona. Tenim xaves per menjar. Vosaltres mateixos, eh? Aquí, que tu... Cel, cel. Doncs gràcies per venir, per implicar-vos en la campanya. Esperem que entre tots recuperem les paraules.